Així és com treballem en aquests camps de la Guardialada amb el projecte Live EcoDAP 50. Ens trobem a la parcel·la de tractament i després tenim una parcel·la de testimoni. Quina diferència hi ha entre una i l'altra? A la parcel·la de tractament vam fer una sembra anterior al cultiu que hi ha ara de mostassa i quan va haver acabat el cicle, a l'estiu, la vam aixafar, la vam picar i la vam deixar a terra, com encoixinat. Aleshores, després s'hi han fet una sembra de triticale en dos moments diferents. Aquesta es va sembrar al setembre i aquí al costat tenim la que es va sembrar un mes més tard. Per què ho hem fet això? Per veure si hi havia diferències en la germinació de la llavor a causa de la possible al·lelopatia que ens podia generar la mostassa. I per què ens interessa tenir la mostassa aquí a terra en forma d'encoixinat? Per diverses raons. Per augmentar la capacitat de retenció d'aigua al sòl. El fet que trobem només amb un sol forat al sòl, que trobem tants cucs de terra, és un molt bon senyal, perquè ens està dient que aquesta terra està viva. El que ens aporta també, a part de fer-nos tota una sèrie de galeries que ens ajuden a que s'infiltri més l'aigua, tot el que ens aporta el cuc a nivell de les seves defecacions és l'humus que necessiten les plantes. Per tant, en aquest sentit estem contents perquè en la parcel·la de tractament, només amb el primer any, com aquell qui diu, doncs, visualment ja tenim indicis de que la cosa va bé.